¿vale? Este dissabte, dia 15, a les 4 amb la gent del CRIS de Creu Roja i a les 5 amb professionals de màxima categoria podrem gaudir d'un espectacle fantàstic de pilota, així que convidem a tota la gent de Castelló a que s'arrime. M'agrada molt el raspall. La pilota valenciana m'agrada molt el raspall. M'agrada molt i me motiva molt. Ens ayuda a despejarnos, a olvidarnos del día a día, a centrarnos en la actividad, a trabajar el cos, la mente. Yo me distraigo mucho jugando pelota valenciana, me lo paso muy bien. Y que se vea que la persona en malaltia mental ese título té una sèrie de dificultats, però això no li impedeix disfrutar de la vida, de la actividad física. La pelota valenciana es bonito porque practica el deporte, nos distraemos y conocemos gente. Teniu una oportunitat per a gaudir del nostre esport i ser solidaris. El dia 15, al trinquer del Parc Sindical. Al sindical. Desde aquí os agradeceríamos que vinierais todos, si es posible.